Més de 58.000 espectadors, 101 espectacles i 148 funcions són les dades del primer semestre del 2026 al Teatre Cursal de Manresa. Aquest matí s'han presentat les xifres que demostren que es manté la tendència positiva en un moment en què es programen més espectacles i funcions que mai. Des de l'equipament públic posen de relleu les bones dades, tenint en compte que no hi ha hagut cap gran musical. Aquesta fidelització ve de fa molts anys, ja no és... S'explica, evidentment, per l'origen del Cursal, però aquí hi ha hagut un canvi de públic, és a dir, no és el mateix públic que fa 20 anys, no és allò, no, és que encara només està venint aquell públic que va viure tota la renovació del Cursal, és a dir, aquí hi ha hagut una renovació de públic i la gent segueix fent costat, de que la gent ens fa cas, ens estima i segueixen els espectacles que programem. Durant aquest primer semestre també s'ha fet un esforç per poder programar espectacles de carrer com ara un passeig de titelles. L'objectiu és traspassar les parets del teatre. D'intentar portar tota aquesta cultura no només a dintre dels diferents espais que té la ciutat, sinó també fer-ho al carrer, i una mostra són aquest passeig de titelles que vam recuperar aquest any, que s'havia fet previ a la pandèmia i que per la pandèmia va quedar aturat, i que hi ha hagut la voluntat de recuperar-lo i que va tenir molt bona acollida i un nombre de públic considerable. Pel que fa a les inversions de manteniment, s'han fet obres a la Plana de l'Om per renovar el sistema de climatització. Al Teatre Conservatori aquest estiu també s'hi faran treballs de manteniment i al Cursal, aprofitant el canvi de butaques, es farà un pas endavant pel que fa a l'accessibilitat. A la primera fila d'amfiteatre, les butaques centrades, hem tret aquelles butaques, hem anivellat el terra i allà hi haurà 4 places per persona amb mobilitats reduïdes. Aquestes 4 places se sumaran a les existents a la fila 20. És a dir, ara hi haurà la possibilitat d'escollir si vols anar a la fila 20. Hi ha gent que prefereix estar a la fila 20 perquè tens el nivell de l'actuació és a la mateixa, com si diguéssim, línia, i hi ha gent que prefereix estar més aixecat, vull dir que aquí cadascú donem la possibilitat d'escollir, per tant, fem clarament més accessible el teatre. La nova programació arrencarà per la Festa Major de Manresa al Teatre Conservatori amb propostes com ara el monòleg de Charlie Pi o l'auca del Senyor Pere.